Carretera i dron, continuem descobrint meravelles dels Alps Julians. Estem al nord-est d'Eslovènia, prop de la frontera amb Àustria i Itàlia, acompanyats pel Triglav, el pic més alt dels Alps, símbol nacional. Comencem per Kranica Gora, situada en una vall de somni. Diuen que és un dels llocs més bonics d'Europa, un paradís pels esports d'hivern. A 3 minuts hi ha un dels seus tresors naturals, el llac Hasna. Aquí s'ajunten 2 llacs artificials. El caracteritza l'aigua transparent, que és un espill. Un acollidor pont de fusta et convida a passejar i donar el tomb per tot arreu, admirant-ho tot. És un lloc que convida a la lectura en calma, un lloc on el detall és molt cuidat. Un punt de trobada obligada per als amants de la natura. Amb racons especials, molt bonics i idíl·lics com aquest. Zlatorog també observeu tot. Té un encant especial tot el conjunt, una intensa bellesa. Les vistes dels Alps són fantàstiques i ens van acompanyant i marcant el camí cap al Pas de Birisc, on anem a trobar un altre lloc especial i colpidor, la Capella Russa. És impactant. Del 1916, en memòria dels soldats russos i presoners de guerra que van morir a la Primera Guerra Mundial construint aquella carretera. Les tombes hi són presents, perquè mai s'oblidi que és una guerra. Continuem. A prop, un altre paradís natural, el llac Fusini. De fet, són 2, l'inferior i el superior. Comencem pel de baix. Preciós. L'aigua calmada, verd turquesa, absolutament cuidat. Una postal, tot el que t'allarga la vista. Calma, repòs, equilibri en la natura. Aigües transparents. El dron ens permet veure més enllà un paisatge, un entorn espectacular. Amb els Alps al fons, caminem fins a la part de dalt. La proximitat amb les muntanyes dona a aquesta part del llac encara més bellesa. Un lloc ideal per caminar, per admirar la natura. Per fer escalada, per caminar sense presses, deixant-te portar pels caminets de conte que et porten al llac. És un entorn fascinant. Les muntanyes fan de muralla i guarda natural. És simplement espectacular. Continuem recorrent aquests espais de cine. Fins a la propera parada. Velika Planina. El funicular ens va portant amunt a la serra de Polianska a 1.600 metres d'alçada. Un lloc preciós de pastura, de conte, el poble de pastors més gran d'Europa. Les cases de pastors es mantenen encara com eren, ara renovades, cuidades, en perfecte equilibri.
És increïble. Les vaques pasturant per tot, fins i tot els llocs de devoció molt cuidats. Els homes i les dones reposen, mantenen el terme tallant l'herba amb dalles, com abans, i mantenint tots els indrets perquè siguin i continuen sent així d'espectaculars. Les vaques, tranquil·les, guarden aquesta capella preciosa que hi ha dalt de tot. Estan com si res, són a casa teua. És molt bonica, tot l'entorn és espectacular. Anem marxant, meravellats de tanta bellesa.